estem, no? Bona vesprada a tots i totes, valencians i valencianes, uns de naixement, altres d'adopció, que haveu volgut acompanyar-nos en aquesta calorosa vesprada de juliol. Ximo Rovira i jo mateix anirem conduint este primer Premi Gregori Mayans de l'Associació de Juristes Valencians. Ximo Rovira és de les persones que no fa falta presentar-les, perquè és un comunicador valencià en una reconeguda i llarga trajectòria professional, especialment en el món de la televisió. Moltes gràcies, Bea. Gràcies a tots per acompanyar-nos. I per si algú dels presents no ho sabia, és un plaer compartir esta poqueta nit, esta vesprada, amb Beatriu Gomar. Ella és advocada, és vicedegana del Col·legi d'Advocats de Sueca, és integrant de l'Associació també de Juristes Valencians. L'Associació de Juristes Valencians va estar promoguda per juristes especialment implicats en l'afirmació de la competència legislativa pròpia nostra de la Comunitat Valenciana, amb la intenció d'oferir una resposta a les inquietuds jurídiques dels valencians, reivindicant l'efectivitat de les competències legislatives, especialment, ja sabeu, en matèria de dret civil, que és el marc regulador de les relacions jurídiques dels valencians. Volem agrair la presència de tots vostès, representants de la vida política, representants del món de la justícia, professionals de tots els àmbits i especialment a representants de la societat civil valenciana, empresaris, sindicat, institucions culturals, professionals i un llarg, etc. De tot cor, les gràcies especialment a tots aquells que teniu responsabilitats polítiques, perquè en aquests temps que corren són de vital importància i entenem que la vostra agenda és especialment complicada. Especialment agraïm la presència de l'honorable consellera de Justícia i Interior, doña Gabriela Bravo. La vocal del Consell General del Poder Judicial i magistrada del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, Carme Llombart. La presidenta del Consell Jurídic Consultiu, Margarita Soler. L'expresident de les Corts Valencianes, Héctor Villalba. A totes les autoritats, secretaris i secretàries autonòmics. Diputats i senadors Fernando de Rosa, Fran Ferri, Elena Bastidas, Natalí Torres i Lluís Santamaria. Directors i directores generals. Alcaldesses i alcaldes, regidores i regidors, presidents de mancomunitats i diputats provincials. Magistrats i representants d'associacions de la magistratura. Esther Rojo, Marcos Marco, Alicia Millán i Ana Pérez Tortola. Deganes i degans dels col·legis professionals i membres de les seues juntes de govern. Registradors, Begoña Longàs, notaris, Francisco Cantos, advocats, Ricardo de la Encarnación, administradors de finques, Sebastián Cucala, educadors socials, María José Corbalán i químics, Enrique Vaquer. Presidents i presidentes de totes les institucions cíviques valencianes, sindicats, UGT, Comissions Obreres, Intersindical, Unió de Llauradors, Ateneu Mercantil, Associació Valenciana d'Empresaris, AVE, Cambres de Comerç de la Comunitat Valenciana, Lambda, Societat Civil Valenciana, Avapol, Associació Valenciana de Politòlegs, Associació Cultural Lo Ratpenat, Organitzacions Agràries, Universitat de València, Editorials, KB Cova, Ateval, Plataforma Valencianista, Fundació Nexe, Centenar de la Ploma, Taula de Filologia Valenciana, Associació Valenciana de Consumidors i Usuaris, Ullal Cultural. I, com no, al president de la Fundació Bancaixa, Rafael Alcón, per acollir-nos una vegada més. També donem les gràcies a les 4 persones que intervendran seguidament. Francisco Fernández Carrasco, vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Josep Pasqual Martí, president de la Diputació de Castelló. César Sánchez Pérez, president de la Diputació d'Alacant. I Victoria Rodríguez Blanco, professora de Ciència Política de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Evidentment, també agraïm la presència del guardonat per haver acceptat l'honor que suposa per a l'Associació de Juristes Valencians poder reconèixer la trajectòria professional del senyor en Pasqual Sala Sánchez. En definitiva, gràcies a tots i a totes. Els que no hem anomenat personalment, però que, com nosaltres, creeu i recolzeu la recuperació del dret civil valencià. Vosaltres sou la manifestació del consens del poble valencià en aquest interès comú. Com també ho són tots els polítics, els historiadors i advocats de totes les ideologies que de manera constant han reivindicat aquest dret des de l'època de Gregori Mayans, l'il·lustrat d'Oliva, que va acunyar aquell terme de dret foral i que tota sa llarga vida va reclamar la recuperació del nostre dret civil. Avui, l'Associació de Juristes vos ha reunit a tots ací per un doble motiu. En primer lloc, per donar les gràcies i, en segon lloc, per a retre homenatge al senyor Pasqual Sala Sánchez. Però, aprofitant que estem tots reunits, hem de dir que estem en un moment important per a valencians i valencianes,
per als que ho saben i per als que no, per als que ho creuen possible i per als desencantats, per als que lluiten per aconseguir-ho i per als que esteu així donant suport i recolzament des de fa temps a aquesta lluita. Cal recordar que fa 312 anys, el 29 de juny de 1707, el rei Felip V, en el decreto de nova planta, va abolir per allò que digué justo derecho de conquista els furs, les normes de dret públic i privat que constituïen el suport legal de la identitat col·lectiva i de la consciència històrica del poble valencià. Sabem que per segona vegada s'ha presentat a les Corts Valencianes una iniciativa per a modificar la disposició segona de la Constitució espanyola i que la Comunitat Valenciana recupere aquesta competència, aquesta important competència legislativa en matèria civil. Segurament, així hi ha moltes més persones que aquestes dos que vos estan parlant que coneixen les dades, les raons, el llarg temps que els valencians porten reivindicant la recuperació del nostre propi dret civil. Així que, si vos pareix, no anem a parlar del dret d'abolició, que el 1707 ens va arrencar el nostre dret, eixe que havíem fet valdre durant quasi 500 anys, eixe que ens va convertir en un territori modern, de comerciants, avançat per a l'època. Tampoc anem a parlar del nostre Estatut d'Autonomia, que recull clarament, i més des de la reforma de 2006, el dret a legislar en matèria civil, ni de les sentències del Tribunal Constitucional que ens han tornat a rebassar aquest dret, en declarar inconstitucionals les lleis dictades per els valencians en matèria civil. El que anem a fer, si vos sembla, és donar les gràcies en nom de l'Associació de Juristes Valencians a tots els 405 pobles de la Comunitat Valenciana, de Vinaròs a Oriola, del Seni al Segura, tots els que, per ells mateixa o a través de les mancomunitats, han donat el seu recolzament a aquesta lluita per la defensa de la recuperació del nostre dret civil valencià. I per a parlar-nos d'aquest compromís de la municipalitat, que és el compromís del poble valencià, vos deixem amb Francisco Fernández Carrasco, Josep Pasqual Martí, César Sánchez Pérez i Victoria Rodríguez Blanco. Moltes gràcies. Com vulgueu. Ha de començar este senyor, Francisco Fernández. Francisco Fernández. Francisco, comença. Gràcies. Això ja ho direm, no? He perdut les ulleres. No sé, les trobo. No, és que ja me falla la vista. És de llarg o de prop? De prop. Bé, gràcies en primer lloc a l'Associació de Juristes Valencians per aquesta iniciativa i pel seu treball, un treball de fons per a recuperar el nostre dret civil i com a vicepresident de la Federació mostrar el suport de la institució i sobretot dels pobles i de les ciutats valencianes que ja s'ha concretat en diverses iniciatives. L'abril de 2017 la Junta de Portaveus va aprovar una moció de suport a la recuperació del dret valencià. Precisament en maig de 2018 traslladàrem una moció a tots els municipis valencians per a recolzar aquesta iniciativa i ha sigut, com ja sabeu, li ha donat suport més de 400 municipis, la qual cosa demostra que hi ha una voluntat expressada i manifesta de recuperar el nostre dret civil, com ja va passar també amb l'Estatut d'Autonomia, els que ho recorden, que els municipis valencians també declararen la seva voluntat d'anar per una via ràpida a l'autonomia i no per la via lenta a què ens van condenar i que ha marcat la nostra vida política durant dècades. I en desembre de 2018 ja participaren també a Madrid en l'acte reivindicatiu en què va estar també present Pasqual Sala. Bé, la nostra història com a poble és la història del nostre dret, des del naixement fins ara mateix. Com la de qualsevol poble, hi ha una vinculació molt directa entre el seu cos legislatiu i el seu dia a dia, la seva vida, la seva identitat. Ja van néixer per voluntat de Jaume I, amb costums i amb estatuts, precisament que incorporaven una forma molt concreta d'organitzar-nos políticament i que va incorporar innovacions que eren absolutament estranyes, almenys en l'àmbit de la península, en alguns casos que procedien d'altres drets com l'anglès. Fins 1707, aquesta va ser la història del nostre poble, la història d'un país que tenia la seva identitat, tenia totes les seues institucions perfectament definides, i 1707
que sempre recorda com el moment en què vam perdre, diríem, la nostra sobirania com a poble i que el decret de nova planta va, en el cas dels valencians, agranar tota la nostra història i va, fins i tot, al contrari del que va passar a Catalunya o va passar a Aragó, esborrar el nostre dret civil. Fins i tot en aquell moment, alguns dels partidaris borbònics, els anomenats botiflers, s'estranyaren de la cruesa, de la crueltat amb què el Felip V ens va tractar com a valencians, perquè no hi havia cap problema, almenys a respectar el dret civil. I fins i tot alguns partidaris dels Borbons van anar a protestar i la història conta perfectament quin va ser el seu destí. Fins i tot van ser represaliats per reclamar el que altres conservaven. Així s'acomplia una sentència anterior del comte duc d'Olivares que deia que els valencians eren més molls. Molls, no sabem per quina raó, però d'alguna manera no sols és la voluntat d'un altre país o d'una monarquia, sinó també la pròpia actitud dels valencians davant d'aquestes circumstàncies. Una de les coses que també s'ha d'analitzar, perquè moltes voltes és la pròpia capacitat del poble i de la societat de reclamar allò que altres li neguen. I la Constitució de 1978 i el posterior desenvolupament dels estatuts, jo crec que també és una història que es torna a repetir. Com he dit abans, la via estatutària per la qual havien de regir-nos els valencians podia ser la de Catalunya, la de Galícia, la d'Euskadi, i en canvi haguérem de regir-nos per l'article lent de la Constitució que ens situava, a pesar de ser probablement el país dins de l'estat espanyol que té una història més clara, més definida institucionalment, legalment, per tant una comunitat històrica des de tots els punts de vista, excepte per aquesta circumstància purament casual de no tindre un estatut d'autonomia aprovat en la República, doncs anarem per la via lenta. I això es va convertir, com he dit, en una comunitat de segona que no ha pogut desenvolupar les seues capacitats a ple rendiment, com ha sigut el cas d'altres comunitats. A més, contravenia aquesta voluntat expressada per la majoria dels municipis valencians i, per tant, la voluntat del poble valencià. I així hem seguit fins a la reforma de 2006 de l'Estatut, que també ha volgut recuperar el dret civil, si més no, a banda d'altres qüestions que tenen a veure amb el finançament o amb altres, articles de l'Estatut d'Autonomia que són molt millorables i també se'ns ha negat amb diversos governs de diferent color polític, amb recursos al Tribunal Constitucional que han acabat per frustrar aquesta voluntat expressada pel poble valencià. Per tant, el Tribunal Constitucional, en una interpretació evidentment legítima, però que no compartim, doncs ha mantingut la discriminació dels valencians, també pel que fa al dret civil, excepte en casos molt concrets i poc rellevants. Jo crec que nosaltres, en 2019, i ara que tenim l'oportunitat de tornar a portar a les Corts espanyoles aquesta reforma i la recuperació del dret civil, estem obligats per dignitat, per respecte a la nostra història i per respecte a la voluntat popular, estem obligats a no repetir la història i, per tant, jo crec que així tots els que estem presents i els que representem anem a continuar treballant perquè això no torni a passar i el dret civil i la reforma de l'Estatut siga una realitat per a que els valencians siguem uns espanyols de primera. Gràcies. Josep Pasqual Martín, per favor, president de la Diputació de Castelló. Avant. Bona vesprada a tots. I és per a mi un gran honor, una immensa satisfacció el d'estar avui així
invitat per l'Associació de Juristes Valencians i més també en l'entrega d'un premi a Pasqual Sala Sánchez, expresident del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem. I com la figura, Pasqual, com la figura que em toca glosar, Gregori Mayans i Siscar, en Pasqual Sánchez és també un gran jurista i un gran valencià. Jo ben bé m'atreviria a dir que podria ser un esglaó en aquesta rica, riquíssima tradició humanista valenciana de la que, encara que siga breument, vostès es perdonaran, m'agradaria parlar-los. Miren, jo, president de la Diputació, soc fa una setmaneta, ben poquet. Acudint als clàssics, allò de la substància i l'accident, no? Jo, substancialment, essencialment, jo soc un professor de filosofia. Un professor de filosofia que ha estat més de 30 i pico d'anys a les aules i ha estat sempre molt preocupat de traure la filosofia també fora de les aules. Això que diuen de traure la filosofia al carrer. Així que avui, en aquesta línia, se'm presenta una boníssima oportunitat, perquè resulta que ja fa uns anys una associació castellonenca em va invitar a que fera un xicotet recorregut per la filosofia espanyola des del segle XVI al segle XX. I jo, que també vinc del món del teatre amateur i de més, vaig pensar, què passaria si en lloc de ser allò clàssic del busto parlante, que t'assentes en una taula i xerres sobre el filòsof i de més, per què no podia ser el mateix filòsof el que xerrara sobre la seva vida i miracles i de més? I així no ho vaig fer. Quan vaig arribar al segle XVIII vaig estar a punt de pecar, us ho confesso. Vaig estar a punt de cometre un gran error, perquè jo en seguida, clar, allò de Feijóo, Jovellanos, tal... I entonces em va ocórrer, home, i per què no podia parlar Gregori Mayans i Siscar? I, efectivament, així no ho vaig fer. I vaig quedar enlluernat, com estem en la il·lustració, il·luminat, il·lustrat, perquè se'm va obrir davant de mi tot un món que jo, després de fer la carrera i ser una persona que m'agrada llegir i tal, pràcticament desconeixia. I miren, hi ha així, en la tradició valenciana, una riquíssima tradició que des dels erasmistes, passant per Lluís Vives, el gran Lluís Vives, arriba a Gregori Mayans i inclús abans d'ell, i això us ho he de confessar, ho desconeixia, n'hi ha un moviment interessantíssim que es diuen els novators. Tots els valencians, ara que estem parlant de recuperar les nostres tradicions i la nostra gent, tots els valencians hauríem de conèixer este moviment. I realment, no sé, segurament potser alguns de vostès el coneixen, però un institut, una associació, un moviment que es diguera dels novators, pràcticament, i segurament algú n'hi haurà, però no n'hi ha massa. I és que els novators són uns preil·lustrats que en el segle XVII estan ja preludiant el que després serà tot el desenvolupament que constituïx la figura de Mayans i que realment, i encara que siga uns pocs minuts, jo també es volia parlar, perquè parlar d'ells és parlar de la figura del gran Gregori Mayans. I és un moviment que té el focus essencial, fonamental, així en València. Efectivament, hi ha un poquet en Sevilla, un altre poquet en Madrid, però així és el gran foco dels novators. Miren, es diuen novators, com moltes vegades ha passat en la nostra societat, de mal nom. Era allò dels novíssims, els creguts, els renovadors forasters, els introductors de novetats, fins i tot algo soberbis, impius, heretges, però representen un canvi de mentalitat, una ruptura amb els posicionaments escolàstics i aristotèlics i un obrir-se
a una nova mentalitat, a una nova disposició mental en la que s'està fonamentant tot el pensament modern amb caràcter científic. Hi ha un gran desenvolupament en ells de la filosofia natural, de la física, són atomistes i tenen en la medicina, la famosa medicina de València, un gran àmbit de desenvolupament. Parlen d'observació, d'experiència, d'utilització del microscopi, de medicaments nous en química. I al igual que Mayans, molts d'ells són religiosos, sí, però busquen la compatibilitat de les seues creences en un cristianisme més autèntic, més erasmista, més evangèlic, menys formalista, menys de boato, menys extern. I també, com passarà en Mayans, hi ha en ells una clara consciència, una vegada més, de la decadència espanyola i un enfany, un impuls molt gran per superar-la. En ells habita ja la clara consciència d'allò que durant tants segles, d'aixòs espanyols progressistes que lluiten per un saber laic que ve del laïcisme, per dur endavant una crítica al principi d'autoritat basada en l'observació i en l'experiència científica. Un altre aspecte també interessantíssim d'aquest moviment és que es dona fora de la universitat. La universitat està enquilosada, és escolàstica, teologia i demés, i s'oblida de la física i de les matemàtiques. I ells, en tot aquest moviment novator, i Gregori Mayans també continuarà ahí, es dona en tertúlies, en acadèmies, en societats científiques. Gregori Mayans farà el que ells fan en l'àmbit de la ciència, en l'àmbit de l'observació científica, en l'àmbit de les humanitats. Juan Bautista Corachán, segurament els sonarà, Tomàs Vicente Tosca, Baltasar Íñigo, serien les seues figures més importants, sense oblidar el que us comentava abans, el gran moviment novator que n'hi ha així a València en medicina, Crisòstom Martínez, Joan de Cabriada, que tots ells tenen perquè tots ells també, una altra de les característiques de sempre, miren molt a Europa i són més considerats, com li passarà a Mayans, més considerats en Europa que així entre nosaltres. Mayans, amb la guia intel·lectual de Manuel Martí, del Dian Martí, d'Europesa, un altre molt important, és l'hereu intel·lectual d'aquests novators valencians oberts a Europa. I si els novators es mouen en el camp de la física, com es deia abans, o de la matemàtica o de la medicina, efectivament, Gregori Mayans ho fa en les ciències humanes, en la història, en el dret, en la literatura. I jo sé que això, entre els intel·lectuals valencians, ha suscitat alguna controvèrsia, anem a dir-ho així, en l'àgora. És a dir, no tots estan d'acord, però bueno, jo en el mestre Antoni Mestre, precisament, jo pense que Mayans és el primer il·lustrat valencià. No tan sols el primer il·lustrat valencià, sinó el primer gran il·lustrat espanyol. I ho és perquè la característica essencial de la il·lustració és dur endavant una raó crítica. I ell segueix una direcció crítica i aplicada a les ciències humanes. Només, i com segurament de l'aspecte jurista i de més, en la sala hi haurà gent que sabrà i sabrà més que jo, només es volia comentar en dos àmbits. L'àmbit de la crítica a la història i de la crítica a la religió. Miren, mitjançant testimonis, documents històrics, s'oposa ja Mayans a tradicions, a llegendes, a mites transmesos oralment i fica en dubte, i en aquella època, la vinguda de l'apòstol Santiago a la península i tota una sèrie de mites nacionals que no tenen documentació. I tot això, clar, ja s'ho pensaran, tot això propicia el concebut antiespanyolisme de Mayans, o el poco amor patrio de Mayans i que tants problemes li duran vida. A ell el que es mou és un constant espírit reformista i de millora que intenta dur endavant en la fundació que ell va fer
així, a la ciutat de València, de l'Acadèmia Valenciana, el 1742, o d'una mateixa reforma de l'educació, que li mana un ministre, i ell la fa, i en 1746, i després mai va arribar a aplicar-se. Ell du endavant una crítica, una historiografia radical, renovada, així a Espanya. I respecte a la religió, algo molt semblant. Partix d'aquesta teologia erasmista que vol restaurar un autèntic esperit cristià en la seva puresa primitiva i que veu de les fonts del gran valencià de Lluís Vives i té com a tres diferenciadors un profund antiescolasticisme que va contra el sometiment a la costum i a l'opinió comú sense raonar, que defensa el principi de llibertat, està reformant, retornant a les fonts i volent reformar aquest cristianisme, tornant a la Bíblia, a Sant Pau, defensant el principi de fraternitat, des d'una interpretació, diguem, horitzontal, i per ahir n'hi ha tota una vessant social, emmaillant de la idea de cosmístic, des d'un intent d'igualar a tots, i que també fa especial relleu en allò que està molt dins de la tradició erasmista, de l'àurea mediocritas, d'eixe cert passar desapercebut però vivint una vida plena i que al final té una gran manifestació en la traducció que ell du endavant de l'òpera Òmnia de Lluís Vives, que li va costar molts problemes així. En el mateix orador cristià fa tota una crítica dels predicadors estos borbònics, dels predicadors estos engolats, que en última instància prediquen per a la població, per al seu control i demés, però en substància no venen a dir res més. En suma, i per a no cansar-los, Gregori Maians és un dels grans menyspreats de la nostra cultura i del nostre pensament. Des d'Oliva va mantenir relacions amb els grans erudits europeus, més importants de la seva època. Tant és així que en vida, en Alemanya, li van publicar 2 biografies, encara estan ell vivint, a Feijó i a tots els altres que potser són els que més ens han contat, ni pensar-ho. Està en el centre intel·lectual de la seva època i per ell passen les corrents que estan renovant el panorama cultural del segle XVIII. Per tant, honor i glòria a Maians, als novators, als seus predecessors, i a veure si els duem als llibres de text i que els nostres xiquets sapieran un poc més dels seus arrels i dels seus avantpassats. Moltes gràcies i bona nit. Donem la paraula ara a César Sánchez Pérez, president de la Diputació d'Alacant. Muy buenas tardes, honorable consellera de Justicia e Interior, Gabriela, presidente de la Fundación Bancaja, Rafael Alcón, que hoy nos acoge, presidenta del Consell Jurídic Consultiu, presidente de l'Associació de Juristes Valencians, secretarios autonómicos, diputados, senadores, alcaldes, autoridades y muy especialmente a mis compañeros de mesa esta tarde, a Kiko, a Francesc, a Josep y a Victoria. Muchísimas gracias por compartir esta mesa. Es un placer estar con vosotros esta tarde calurosa aquí en Valencia para hablar de temas que nos preocupan y que nos ocupan a todos los valencianos. Y además para celebrar un premio merecido, un premio que es una fantástica idea y que nos permite también poner en valor no solamente lo nuestro hoy aquí con esta mesa, sino también a los nuestros, a ti, de tal manera que mi más sincera felicitación. Me gustaría también tener unas palabras para quienes os dedicáis al mundo local, y lo hago como exalcalde de Calpe y como todavía presidente de la Diputación,
porque es importantísima la labor que realizan y que hemos realizado quienes nos dedicamos al mundo local, como alcaldes, como concejales, la presencia del municipalismo y el apoyo del municipalismo, en este caso, a un tema tan importante como es la defensa de nuestra historia. Pero no solo la defensa de nuestra historia, sino también la consolidación de nuestro presente y el trabajo que hacemos para construir nuestro futuro. Y aunque te he felicitado, Pascual, me gustaría tener unas palabras para ti, de reconocimiento, de agradecimiento y también de admiración, porque eres una de las personas que en estos momentos en la Comunidad Valenciana tiene más prestigio intelectual, y este premio, por tanto, es muy merecido, pero no solamente por esa trayectoria en el ámbito del derecho, en el Tribunal Constitucional, en el Tribunal Supremo, en el Consejo General del Poder Judicial, sino también en tu defensa durante toda tu vida de la democracia en España. Y a todas las personas que hoy a lo mejor no se han podido dar cita esta tarde aquí con nosotros, pero que también hacen una férrea defensa como sociedad civil en la Comunidad Valenciana, en defensa de nuestras cosas, de nuestras costumbres, de nuestras tradiciones y en el tema que esta tarde forma parte de la mesa, de nuestro derecho histórico y nuestro derecho foral. Entre todos hemos contribuido durante los últimos tiempos a que hoy exista en la Comunidad Valenciana un amplísimo consenso en favor de la reintegración del derecho civil valenciano. Un hecho que supuso la principal incorporación de la reforma del Estatuto de Autonomía del año 2006 a la que ya nos hemos referido, una reforma ambiciosa que pretendía recuperar nuestro derecho foral, pero que iba además más allá. También pretendía posicionarnos, como bien se ha dicho, como ciudadanos de primera, pero muy especialmente porque trabajaba para que en España no hubiese ciudadanos de segunda. Y en la defensa también de temas tan importantes como es nuestra financiación, la financiación que la Comunidad Valenciana necesita, que merece y que injustamente durante los últimos años no tiene. Defendiendo la reincorporación del derecho civil valenciano, defendemos la recuperación del derecho civil español en toda su integridad, haciéndolo extensivo al derecho común, tal y como contempla nuestro Código Civil y nuestra Constitución. Se trata de normalizar aquello que a lo largo de la historia de nuestro país ha sido un proceso natural donde en todos los periodos, sin excepción, ha existido una pluralidad de legislación civil que evidencia una realidad, que España es una de las naciones más antiguas de Europa y, en consecuencia, tiene una riqueza y una diversidad patrimonial en cuanto a legislación agrícola, familiar o de sucesiones que responde a tradiciones y realidades heterogéneas que nos hace ser una gran nación. Es una obligación, además, hacerlo aquí en la Comunidad Valenciana, puesto que es aquí, en el antiguo Reino de Valencia, donde se gestó esa herramienta, es FURS, que reivindicamos. Y es una obligación también a quienes hoy tenemos responsabilidades políticas y asumimos, por tanto, responsabilidades en instituciones. Es una obligación y es un deber que tenemos para con la Comunidad Valenciana. Y no solo abogamos por la reintegración de esta competencia por una cuestión histórica. Lo hacemos también porque el hecho de poder legislar en materia civil nos dota de un instrumento vertebrador y unificador al conjunto de alicantinos, castellonenses y valencianos. O lo que es lo mismo, no lo hacemos por razones de pretérito, lo hacemos porque aspiramos a un futuro mejor en nuestra tierra, en nuestra comunidad. Y que en nuestra comunidad, sin distinciones territoriales, ni lingüísticas, ni de origen, ni de ningún otro tipo, podamos crecer y podamos construir, como antes decía, un futuro mejor. Y además por justicia, porque somos el único territorio de, por ejemplo, la antigua Corona de Aragón, que no ha recuperado su derecho foral. Todos, por tanto, debemos tener la posibilidad de tener leyes civiles modernas que posibiliten nuestro progreso social y un mejor acomodo del derecho a nuestras realidades y nuestros aspectos más cercanos y que nos afectan de manera diaria en nuestro día a día, como son la custodia compartida, el régimen matrimonial o la sucesión de empresas de las que hoy ya se benefician, y no nosotros, otras comunidades autónomas como Navarra, Aragón, Galicia o Baleares. Y debemos hacerlo por tradición, porque se trata de un elemento
cohesionador de nuestra historia, con nuestro presente y con nuestro futuro. Y porque con el reconocimiento de nuestros derechos forales tendremos una nación más rica, más diversa y más plural. Porque constituye una seña de identidad de nuestro autogobierno y porque vamos siempre a defender nuestras costumbres y el legado de nuestros antepasados. Es una legítima aspiración a la que como pueblo no vamos a renunciar. Y además el pueblo valenciano en muchas ocasiones ha dado muestras de su fortaleza y se ha levantado en la adversidad. Desde la Diputación de Alicante durante estos 4 años he tenido además la oportunidad, y no puedo dejar de referirme esta tarde, de estar al lado de mis amigos del Juzgado Privativo de Aguas de Orihuela, con un acto que hemos tenido no hace mucho tiempo, en la defensa de no solamente su legado, sino también en la defensa de la tarea que vienen realizando desde hace muchísimos siglos. Administran justicia actualizada a nuestros tiempos, pero además lo hacen con espíritu conciliador y con la misma voluntad de hermanamiento y resolución pacífica que lo vienen haciendo desde hace muchísimo